Els clàssics de la literatura catalana són... U. Una successió de ruptures. Enmig de guerres, prohibicions i règims autoritaris, la literatura catalana sempre ha tingut la necessitat de renéixer. Reneix al segle XIX i més endavant, al segle XX, després de la victòria del feixisme a Espanya, ha de tornar a començar de zero. 2. Atípics. A l'edat mitjana, en lloc de néixer amb la poesia, la literatura catalana neix amb la prosa filosòfica i narrativa de Ramon Llull. El segle XIX no recomença amb la novel·la realista, com moltes altres literatures, sinó amb la poesia èpica de Jacint Verdaguer. La literatura catalana té la força de fer les coses al revés. 3. Internacionals. A més d'haver estat traduïdes a moltes llengües, algunes de les obres més importants, com les de Mercè Rodoreda, van ser escrites a l'exili. A Bèlgica, a Suïssa, a França, a l'Amèrica Llatina. També hi ha una literatura catalana dels Mars del Sud, amb Josep Maria de Sagarra i Aurora Bertrana. I autores com Anna Akhmàtova o Virginia Woolf han marcat decisivament els escriptors catalans. 4. Múltiples i diversos. Avantguardes, realisme, poesia romàntica, poesia formalista, novel·la testimonial, camins solitaris... Hi trobem totes les tendències, amb molt de pes de la literatura del jo, com ara en l'obra monumental de Josep Pla. 5. Conflictius i trencadors. L'autora Víctor Català crea una narrativa que s'endinsa com poques en la brutalitat humana. El poeta J.B. Foix renova la poesia europea fusionant el surrealisme i els trobadors. 6. La voluntat i el plaer de salvar una llengua. En la literatura catalana, salvar la llengua ha sigut una manera de defensar l'amor a la vida concreta, a les experiències que queden amagades per sota de les ideologies i les falsificacions. 7. Un esforç col·lectiu per existir contra totes les adversitats. Un esforç que s'ha unit amb lluites més recents com ara el feminisme, tal com es veu en l'obra de la poeta i narradora Maria Mercè Marçal. 8. Els clàssics de la literatura catalana tenen una relació molt estreta amb l'art. L'arquitectura d'Antoni Gaudí o la pintura de Joan Miró, entre molts altres exemples, no s'entenen sense la literatura catalana que els envoltava. 9. Fascinació pels llocs. A Mallorca, a València, a l'Ebre, al Rosselló, a Barcelona o al Pirineu, donen veu als indrets i els presenten al món. En són testimoni les novel·les barcelonines de Montserrat Roig o les novel·les mallorquines de Llorenç Villalonga. 10. Un missatge de pluralisme al món. Mostren que des de qualsevol lloc i en qualsevol llengua es pot alçar una veu ambiciosa que s'adreça a tota la humanitat.